La recerca és identificar problemes que existeixen a la realitat i buscar solucions que puguin millorar la salut i la vida de les persones. Des dels començaments de la humanitat existeix la recerca i simplement ens serveix per evolucionar, fer que la vida sigui més fàcil. Va des de trobar nous tèxtils, però també noves medicines que ens permetin superar malalties. Les problemàtiques en termes de salut a Papua Nova Guinea, que és un país de baixa renta o un país pobre, estan fonamentalment relacionades amb la manca d'higiene. Són persones que viuen en zones rurals, remotes, que no tenen accés a un sistema sanitari, que no tenen accés a una educació que els permeti entendre quines són les maneres de prevenir malalties, mesures higièniques, i que tampoc tenen accés a influir sobre els polítics perquè els millori la seva pròpia vida. Aleshores, les problemàtiques jo els solc separar en dos àmbits. Per una banda, hi ha les malalties infeccioses, que suposen una càrrega important per la població. Són malalties que es contagien d'una persona a l'altra, com per exemple la malària, la tuberculosi o la quibé. Moren milers de persones degut a aquestes malalties i frenen el desenvolupament socioeconòmic. Per altra banda, hi ha un grup de malalties que estan relacionades amb la salut dels infants i de les mares. És a dir, les mares es queden embarassades, l'embaràs necessita tota una sèrie de cures i els infants acabats de néixer també necessiten unes cures. Hi ha moltes malalties que carreguen aquestes poblacions de mares i infants que són especialment vulnerables. La malaltia de Pian és una malaltia infecciosa que es contagia per contacte directe, la causa una bactèria, produeix úlceres, nafres, als braços i a les cames dels nens. Afecta sobretot a nens de 5 a 15 anys, des del moment en què comencen a caminar fins que arriben a l'adolescència, a l'edat adulta. Els nens es contagien entre si, quan juguen entre ells, o els germans que dormen al mateix llit. I vaig arribar a Papua Nova Guinea a fer un programa de control de malalties infeccioses i de cop i volta vaig veure aquestes nafres que no coneixia i vaig comprendre que hi havia tants nens que la patien que era una problemàtica important per aquella societat. Vam proposar-nos trobar una cura que fos efectiva. Vam trobar un antibiòtic que es diu azitromicina, és un medicament habitual a les nostres farmàcies, que era capaç de curar el Pian. Una sola dosi d'azitromicina feia guarir les úlceres dels nens. Van portar aquesta troballa a l'Organització Mundial de la Salut, a Ginebra, i ells van pensar que l'eina era tan eficaç i tan valuosa que si l'administressin a totes les poblacions que estaven patint la malaltia de Pian, serien capaços d'eliminar el Pian d'aquelles comunitats. I això vol dir que els hi permetia llançar la segona campanya d'erradicació d'una malaltia en la història de la humanitat, després de la verola. Ara estem en una fase en què l'Organització Mundial de la Salut ha demanat una donació massiva de medicaments. Una empresa brasilera, EMS, ha donat 200 milions de dosis i s'estan distribuint als països de l'Àfrica i d'Oceania, on el Pian és altament freqüent. S'haurà de tractar a tots els nens i també als contactes, a les persones que poguessin tenir el Pian de forma invisible, i s'espera assolir l'erradicació a l'any 2030. La pobresa comporta malaltia i això ho podríem veure des de tres dimensions. Per una banda, és la manca d'accés al sistema sanitari. Les persones no tenen diners com per poder comprar-se unes medicines. Però per una altra, és la manca d'accés a una educació. Els pares que no tenen aquesta educació no poden ensenyar als seus fills la importància de netejar-se, de mantenir una higiene per evitar contreure noves infeccions. I finalment, és que aquestes poblacions tenen una manca d'accés a influir sobre els polítics. Els polítics, inclús en països pobres, viuen a zones urbanes, a les capitals, i aquestes poblacions que són tan pobres viuen a zones rurals, és a dir, fins i tot els seus propis governants se n'obliden de prioritzar les polítiques de salut per ajudar-los. Hem trobat la solució per guarir la malaltia de Pian. Això mitigarà
l'estat de salut o l'estat de malaltia i també la pobresa d'aquestes comunitats. Però, per altra banda, caldrà un esforç molt més gran per millorar la salut en general de països pobres. Òbviament, el desenvolupament socioeconòmic trigarà temps, però comportarà una millora en els hàbits de salut i d'higiene i, per tant, hi haurà una disminució en la càrrega de malalties. Mentre no arribem a aquest desenvolupament socioeconòmic, hem de trobar altres solucions que permetin fer petits impulsos a aquestes comunitats. Per una banda, hi ha mesures de salut pública o preventives, com seria l'administració massiva de medicaments o la immunització, les vacunes, que permeten millorar d'una forma ràpida l'estat de salut de la gent pobra. Per altra banda, és donar-los un accés molt ràpid als sistemes de control materno-infantil, és a dir, que les mares no es morin del part i que els infants més petits tampoc es morin d'infeccions. I finalment, la recerca com a ajuda o cooperació al desenvolupament. La nostra recerca en salut global el que pretén és identificar problemàtiques de països pobres i donar-los solucions barates que ells puguin utilitzar per fer un petit impuls i sortir de la pobresa a l'hora que surten de la malaltia.